Teatre Victòria acollirà des de demà i fins al proper 27 de setembre un espectacle transgressor, rock de ballet. Es tracta d'un musical que fusiona la dansa clàssica amb alguns dels temes més rellevants del rock i del pop dels darrers anys. Una projecció d'imatges a moda de karaoke acompanya l'espectacle que trenca amb el motllo de la dansa clàssica. El prestigiós coreògraf nord-americà Rasta Thomas ha creat el que ell anomena el ballet del segle XXI, on els clàssics acords de Tchaikovsky o Strauss deixen pas a les modernes melodies d'U2, Queen o el popular Bad de Michael Jackson. És semblant anar a un museu. Quan tu veus el ballet, gaudeixes a distància. Tu ho veus, però no ho sents. Intento eliminar aquest mur entre l'espectador i nosaltres amb els audiovisuals.